Benvinguts a aquest breu tutorial per buscar llibres, revistes o qualsevol material de la biblioteca. Primer de tot cal buscar el catàleg Aladí a Google. Si posem catàleg biblioteques, veurem que apareixerà en primer terme. És aquest que es diu Aladí. Ens apareix la finestra bàsica de cerca. Us explicarem com buscar per qualsevol paraula, per títol, per autor o autora i per tema, que són les maneres de cercar més comuns. Fixeu-vos que quan seleccionem alguna de les opcions ja apareixen uns consells de cerca. Recordeu que amb el confinament no podem demanar coses a altres biblioteques, així que haurem de buscar-ho directament a la biblioteca de Vacarisses. Baixem fins a la V baixa, o d'altra manera també podem prémer la V baixa al teclat i ens sortirà directament als pobles amb V baixa, i ara ja tot el que busquem ho buscarem directament a la biblioteca de Vacarisses. Per exemple, fem una cerca per paraula clau o de qualsevol paraula i podríem buscar hort urbà. I ens apareixeran tots els documents que tenen el terme hort urbà en els seus camps. Cada vegada que vulguem realitzar una nova cerca, li donem aquí el botó de nova cerca i tornarem a la pantalla principal. Provarem ara, per exemple, una cerca per títol. Fixeu-vos que als títols ja recomana que s'ha d'ometre l'article, sense l'article inicial. Així doncs, per exemple, ara podríem buscar El petit príncep ometent l'article inicial. I aquí veiem els diversos resultats. Farem ara, per exemple, una cerca per autor. Fixeu-vos que ja recomana, de fet, si no, no funcionaria, que ho busquem per cognom com a espai nom. Buscarem, per exemple, Gianni Rodari. Posaríem primer el cognom. I aquí tenim tots els llibres de Gianni Rodari que tenim a la biblioteca. I ara, per exemple, buscaríem per tema, per exemple, papiroflèxia. I ens apareixen tots els llibres sobre papiroflèxia que tenim a la biblioteca. Si qui ha de realitzar la cerca és un infant, podeu utilitzar la cerca per infants, però els criteris són exactament els mateixos que els que us he explicat a la cerca bàsica. També podeu utilitzar la cerca avançada. Amb la cerca avançada podeu realitzar cerques combinades per paraula clau i fins i tot filtrar-les per tipus de material. Recordeu que a la biblioteca tenim llibres, pel·lícules, CDs, videojocs, revistes. També ho podem filtrar per l'idioma del document, així com delimitar-ho per l'any de publicació o l'editorial. I fins aquí aquest breu tutorial. Esperem haver-vos ajudat. Podeu posar-vos en contacte amb nosaltres mitjançant els comentaris o per les nostres xarxes socials.